Vinga, anem directes a la pregunta que segur que tothom es fa: com és, exactament, aquest nou examen d'Història de la Pau? Doncs vinga, anem a descobrir-ho. Hola a tothom! El que farem ara, en els propers minuts, és precisament això, desxifrar junts aquest nou model d'examen. Anirem pas a pas, mirant l'estructura, què demanen a cada part i, és clar, quines estratègies podem seguir per sortir-nos-en de la millor manera. Perfecte, doncs aquest és el nostre pla de viatge. Primer, una ullada general a aquest repte de la nova Pau. Després, ens ficarem de ple en cadascun dels 4 exercicis un per un. I acabarem amb alguns consells sobre els criteris generals i l'estratègia. Som-hi! Bé, comencem pel principi. El més important és entendre l'estructura general. Sí, l'examen ha canviat, però ja veurem que un cop li agafem el truc a la seva lògica és un repte més que assolible. D'acord, anem al gra. La primera gran novetat és aquesta. L'examen està dividit en 4 exercicis. I atenció, perquè cadascun val exactament el mateix, 2,5 punts. Què vol dir això? Doncs que no hi ha cap part més important que una altra. Totes pesen igual a la nota final, així que cal anar a totes. I d'acabar tot plegat, doncs el temari se centra en aquests 6 grans blocs històrics. Comencem per allà la restauració borbònica, passem per la Segona República, la Guerra Civil i acabem amb la consolidació de la democràcia. És un viatge d'una mica més de 100 anys, vaja, els que són clau per entendre la nostra història més recent. I aquí tenem una de les preguntes del milió, oi? Allò de, puc estudiar només una part del temari com es feia abans? Doncs la resposta oficial no pot ser més clara, i és un no rotund. No, en cap cas. S'ha acabat allò de triar opcions i jugar-se-la. Cal dominar tot el període. Anem amb el primer exercici. Aquí el que es busca és la capacitat d'anàlisi crítica. O sigui, agafar documents històrics i saber-los llegir, comparar i, sobretot, posar-los en el seu context. Ens podríem trobar, per exemple, amb 2 fonts com aquestes. A un costat, una imatge de propaganda republicana, potentíssima, una espardenya aixafant una esvàstica. A l'altra, un document militar, fred, tècnic, que mostra els bombardejos italians. Són molt diferents, i la clau és saber-les llegir i connectar-les. Llavors, la mecànica a seguir és aquesta. Primer, analitzem cada font per separat. Què ens està dient cadascuna? Després, les contrastem. En què s'assemblen? En què es diferencien? I finalment, el pas més important. Ho lliguem tot amb el moment històric que toca. I mireu que clar que queda on hem de posar l'esforç. Mig puntet per analitzar la font A, mig puntet per la B, però 1,5 punts sencer, la major part de la nota, per la comparació i la contextualització. Aquí és on es demostra que de veritat s'entén el tema. Vinga, saltem a l'exercici 2. Aquest és potser el més creatiu de tots. Demana que redactem un text curt posant-nos a la pell d'algú d'una altra època i fent servir uns conceptes històrics concrets. Posem-nos en situació. Som un economista de Suècia a la Barcelona de 1974, a les acaballes del franquisme, i hem d'escriure un article fent servir paraules com repressió, búnquer o oposició política. És un exercici d'empatia històrica total i de precisió amb els conceptes. Els objectius són molt clars. Primer de tot, es pot triar entre 2 opcions. Després, cal escriure un text que tingui sentit, on els 5 conceptes que ens donen estiguin ben integrats, només llançats allà al mig. Això és el que demostra que s'entén de veritat el període. I la puntuació ho deixa clar. 1,5 punts per la qualitat general del text, per la coherència històrica. I 1 punt sencer, a raó de 0,20 per paraula, per fer servir bé els conceptes. Important, si un terme no es fa servir o es fa servir malament, simplement no es suma, no hi ha una penalització extra. Arribem a l'exercici 3. Aquest s'assembla més a la típica pregunta de desenvolupament, però té un gir interessant. Aquí el que es demana és parlar d'un tema transversal que pot connectar diferents períodes de la història. Aquest exemple és perfecte per entendre què volen dir amb transversal. No demana només que s'expliqui la transició. Demana valorar una afirmació, tenint en compte molts actors, no només les grans figures polítiques, sinó també el paper de la gent del carrer, de la societat civil. Requereix argumentar, no només memoritzar. Un altre cop, se pot triar entre 2 opcions. La clau aquí és construir un text que estigui ben argumentat i ben estructurat. I un detall molt important, demanen explícitament acabar amb una conclusió o balanç general. No podem deixar la resposta penjada. Aquesta distribució de punts és una guia fantàstica per saber com estructurar la resposta. Un punt per descriure i explicar els fets. Un altre punt, igual d'important, per raonar i valorar. I finalment, mig punt reservat només per a la conclusió.
És clau no oblidar-se d'aquest tancament. I ja estem a l'últim exercici, el quart. Aquest és totalment diferent de la resta. És una prova de coneixements més directes en format de test. El format és molt senzill. Hi ha un text curt que ens posa en context històric i a partir d'aquí 10 preguntes tipus test, cadascuna amb 4 opcions i només una de correcta, és clar. Però molt de compte aquí, perquè aquest detall és crucial. Cada resposta correcta suma 0,25 punts, però cada error resta 0,08. Les que es deixen en blanc ni sumen ni resten. Això vol dir que allò de contestar a la babalà potser no és la millor idea. Val la pena pensar-s'ho bé. I ja per acabar, repassem un parell de criteris generals que serveixen per a tot l'examen i que ens poden ajudar a esgarrapar aquelles dècimes que marquen la diferència. En les parts de redacció, la forma també compta. Com podem veure, hi ha penalitzacions per faltes d'ortografia fins a un màxim de 2 dècimes per exercici i també per una mala presentació o una lletra que no s'entengui. Són detalls que s'han de cuidar perquè són punts fàcils de no perdre. I fins aquí aquest desglossament complet del nou examen. L'estructura és nova, sí, però també és molt clara i coherent. Amb una bona preparació i entenent de què es demana cada part, és un repte totalment superable. La pregunta final és: estem a punt per fer història?